invite a todo el poble a assistir, a, si volen, a la inauguració, i si no, després a l'exposició, que estarà oberta des del dia 3, que és, que és demà, divendres. La inauguració serà a les 7 i quart, i després estarà oberta des del 3 al 12 d'octubre, de les 5 i mitja a les 8 i mitja de la vesprà, i els dies festius, el 5, el 9 i el 12, també estarà oberta, a més de vesprà, de matí, de 11 a 1.